Hola, benvinguts a tots, benvingudes a totes. Avui, com sempre, estem al programa Converses al Cercle, però és un programa molt especial perquè tenim una convidada excepcional. Ella es tracta de la molt honorable senyora Núria de Gispert, presidenta del Parlament de Catalunya. Volem agrair-li especialment que ens hagi acompanyat, malgrat les seves i grans ocupacions importants que té i que venir aquí doncs costa una mica, les agendes són molt complicades. Sí, les agendes són complicades, però és important venir a un programa com aquest de Converses al Cercle perquè saps que pots arribar a molta gent i jo crec que és important en aquests moments que els polítics puguem arribar a molta gent. Doncs benvinguda, presidenta, i gràcies per acompanyar-nos. Bé, per la majoria de les associades del Cercle de Dones de Negocis, com per segurament la majoria de la població, l'inquietud principal en aquests moments és tot el referent a la crisi econòmica i la manera que ens està afectant. A totes les convidades els formulem la mateixa pregunta i m'ha semblat interessant també fer-se-la a vostè. Com creu vostè que està afectant la crisi econòmica tant en l'activitat parlamentària com a tal i també individualment els parlamentaris? Quins canvis ha observat? Doncs jo he observat per l'experiència que tenia de diputada durant 7 anys i el passi a fer de presidenta i a ser presidenta del Parlament, en què la situació de crisi econòmica i el context en el qual es viu, que no és local ni estatal sinó global, es viu també dins del Parlament. Allò que es diu tothom està patint la crisi, doncs tothom està patint la crisi, l'està patint qualsevol família catalana perquè l'home o la dona s'han quedat sense feina o perquè no poden pagar la hipoteca o perquè no arriben al lloguer o perquè els fills han acabat els estudis i no tenen feina o perquè hi ha cada vegada més gent que està sota el llindar de la pobresa. I això es viu a nivell de debat en el Parlament de Catalunya cada setmana. En les comissions, en els plenaris, tots els grups parlamentaris tenen debats i tenen iniciatives relacionades amb l'atur, amb la feina, amb la necessitat del creixement econòmic, amb els temes de dependència, d'afers socials, en tot. I quan mires que al teu entorn no hi ha cap família que se salvi d'algun problema relacionat amb la crisi, estic convençuda que a nivell parlamentari, amb els 135 diputats, cada un d'ells, les seves famílies o el seu entorn, està patint la crisi, perquè, com hem dit, és una crisi global. I la segona cosa que volia dir és que també es nota amb l'ambient. És un ambient, jo diria, com més tens, més pressionat. Per què? Perquè ens hem trobat fa un any i mig, però amb 3 processos electorals seguits, primer les eleccions al Parlament de Catalunya, després les municipals i després les generals, amb uns canvis absoluts de qui mana ara i qui manava abans, qui ha estat escollit ara i qui ho era abans, i això també es nota en els partits. I lògicament aquells partits que han perdut molt en les darreres eleccions doncs estan molt més pressionats, més tensionats, i aquells que van guanyar i estan en el govern es troben en un moment molt difícil per governar i per gestionar els escassos recursos públics que tenim, i per tant això es nota dia a dia en el Parlament. Moltíssim. Algunes enquestes i sondejos i certs incidents puntuals en els quals no cal entrar en aquests moments transmeten un cert distanciament dels ciutadans i ciutadanes cap als nostres governants i la classe política en general. Això, tot i que ho considerem natural en aquesta situació, no suposa l'escenari ideal. Com podríem combatre aquest allunyament? Doncs jo crec que hem d'intentar de totes les formes possibles apropar-nos a la ciutadania en un sentit, jo diria, molt senzill però que no és tan fàcil. Almenys des del Parlament que intentem obrir el Parlament a la ciutadania. Com? Doncs a través d'actes, de conferències, de celebracions que grups, associacions, fundacions cada any han de fer i que ja s'han convertit en una cita habitual amb el Parlament de Catalunya. Això permet que moltes persones que no havien estat mai en el Parlament i en el Parc de la Ciutadella veuen amb els seus propis ulls el que és el Parlament, venen a celebrar un acte de commemoració de l'any internacional del que sigui, i és una manera. Una altra, una fórmula que podria ajudar és el tema recurrent d'una llei electoral pròpia. No és que amb una llei electoral pròpia el Parlament de Catalunya guanyi moltíssim, perquè vulguis que no estem lligats a la llei electoral general, però segur
que després de 32 anys de democràcia podríem millorar molt aquesta qualitat democràtica que es necessita perquè hi hagi una desafecció menor. Ara també haig de dir que Catalunya, com molts països europeus, després de 32 anys, potser s'ha acostumat molt fàcilment a la democràcia. Hi ha moltíssima gent jove que ha nascut amb la democràcia i per tant ho veu com una cosa natural i això també influeix a que hi hagi potser una menys participació. Jo recordo els anys 70, que aquí encara no teníem democràcia, que anaves per algun país europeu i et trobaves que estaven en eleccions i veies molt poca gent i preguntaves i et deien ui, aquí voten el 50%, el 60%. És el que passa aquí ara. Potser hem anat més de pressa, però també potser és un símptoma de la nostra societat. Ara, crec que els polítics hem de fer molt més per apropar-nos més als ciutadans. Creu que la política hauria de ser vocacional, sempre vocacional? Home, jo crec que sí. A veure, jo crec, i més ara, que un polític no es dedica a la política simplement perquè és un lloc de treball, al contrari. Jo crec que en aquest moment, i porto 25 anys en política, que mai he viscut uns temps tan difícils com ara. I que a vegades en broma dic que el fer de polític és un ofici perillós, en el sentit de que és el risc i que sempre estàs en boca de tothom. La crítica és molt fàcil cap als polítics, cap al que fan. Jo sempre defenso la política i els polítics perquè defenso que realment has de tenir vocació de servei, si no, no et dedicaries. Són moltes hores, són molts dies de festa. Tens que prescindir molt del teu poc temps de lleure. Pràcticament no el tens perquè el dediques a la feina que estàs fent. I jo ho he fet encantada i, a més, molt vocacionalment. I crec que la majoria ho fan així. I és penós les crítiques que reben a vegades perquè hi ha un percentatge molt petit que realment no es comporten com a bons professionals o com a bons polítics. I el servei públic també hauria de ser una vocació o una ocupació com qualsevol altra? Jo he defensat sempre que ha de ser bons professionals i vocacionalment. Per què? Perquè estàs fent un servei públic. En el cas del polític és un servei a la comunitat, en el cas del funcionari és un servei públic perquè tu et deus a la societat en la qual t'han contractat o has guanyat unes oposicions. Quan has guanyat unes oposicions no és dir ho tinc per tota la vida i em quedo tan tranquil, no. Jo crec que has de treballar cada vegada amb més ganes, amb més vocació i a més en moments com el d'ara doncs encara has de demostrar la teva major capacitat. I jo crec que en el conjunt de la nostra societat tenim uns bons professionals de la funció pública. I en aquests moments són potser criticats, potser denostats, potser amb motiu de les reduccions pressupostàries que hem hagut de fer per raó de la crisi, són els primers que han rebut. I per tant jo crec que és important aquí i des d'aquí felicitar la seva gestió i demanar-los que bé, que han de fer els seus sacrificis però que és en benefici també de que puguem sortir-nos. Molt bé, presidenta. Doncs si li sembla, si ens permet, farem una pausa per publicitat i tornem de seguida. 40 segons i tornem a ser-hi aquí. Gràcies. En momentos como este, entiendo a mi padre cuando quería pasar más tiempo conmigo. En La Caixa seguimos creyendo que estar a tu lado nos llevará muy lejos. Ayer, hoy y siempre. Nuestros valores no cambian. La Caixa, tú eres la estrella. Fer que les coses siguin possibles. Això és Actitud Blava. Endesa, llum, gas, persones. Bé, doncs ja som aquí. Això passa molt ràpid.
Continuarem amb la presidenta parlant una estoneta més. Presidenta, moltes de les nostres sòcies opinen que en aquest país i també en aquest estat s'ha legislat en excés, resultant d'una enorme complicació o burocràcia a l'emprendre o mantenir qualsevol activitat econòmica o professional en comparació d'altres països. Què opina d'aquest punt de vista? Home, que tenen tota la raó i que realment jo recordo que quan vaig iniciar la meva funció de presidenta vaig dir que havien d'intentar entre tots, parlamentaris i govern, legislar menys, legislar millor i a més jo deia sempre les lleis han de ser breus i entenedores. De fet, en aquests més de 30 anys de democràcia al Parlament de Catalunya s'han aprovat més de 500 lleis. Això és dir-ho de pressa. Sí. Jo crec que hi ha moltes que eren necessàries perquè s'havia de conformar d'alguna manera tot el que és el país, el que és Catalunya i sobretot en un país com el nostre que mai havia tingut, que des de feia molts anys no havia tingut un Parlament propi. Ara bé, una cosa és dir totes aquelles lleis que siguin necessàries, una altra és exagerar. També és cert que en aquesta legislatura, en el primer any just a finals d'any, en el mes de desembre, es van aprovar un conjunt de lleis que han estat conegudes sota el nom d'òmnibus, perquè inicialment era un sol projecte que suposava com 600 o 700 articles, que es va subdividir en 5 i que de fet anaven directament a la simplificació administrativa, a la reforma de l'administració i a treure tota classe de traves a les empreses per poder ajudar-les en el ressorgiment econòmic. I el mateix president de la Generalitat va dir, ja que en aquest moment no tenim recursos econòmics propis per ajudar a créixer o per ajudar a salvar a moltes empreses, sí que tenim aquí recursos legislatius que ens permeten reduir d'una tacada quantitat de tràmits que són inútils o que es poden obviar. Perdó. I això és el que s'ha fet i per tant penso que en aquest sentit ja en aquests primers mesos de l'any 2012 les empreses han pogut veure que s'ha pogut eliminar una sèrie de traves importants de cara al treball de les pròpies empreses. Bé, doncs una de les primeres víctimes de la crisi econòmica és la conciliació de la vida professional i personal. Podem fer quelcom més que resignar-nos? No, podem fer molt més. El que passa és que realment quan aquest tema, conciliació de la vida laboral i familiar, es va posar sobre la taula, que va costar molt. I jo sempre dic, ara està en l'agenda dels polítics, quan l'ara està en l'agenda dels polítics va ser una realitat, va ser als inicis de la crisi econòmica. I per tant, està a l'agenda, és allò de dir, està sobre la taula, no s'ha tret, però en aquest moment realment seria molt agosarat dir això es pot solucionar. No. Primer perquè som un país en aquest sentit diferent, mediterrani, amb un clima que favoreix els horaris llargs, amb un clima i amb una cuina mediterrània que ajuda a que molts pactes i moltes negociacions, almenys es diu, es fan tot dinant, i llavors el dinar no és 3/4 d'hora sinó 2 hores i mitja, i per tant aquests hàbits s'han de modificar. Un segon tema important i problema important, la conciliació no és només de les dones. La conciliació, si m'ho permet, inclús le diria que és més dels homes, perquè les dones ja la sabem, la patim i la exercim com podem. I els homes, com a molt, ajuden, col·laboren, però no participen d'una manera molt directa o escassament participen. I per tant, aquí s'ha de fer allò en l'agenda del govern, en l'agenda dels polítics, en l'agenda de les empreses i, sobretot, canviar i ajudar a canviar la mentalitat de molts homes que encara els hi costa entendre aquesta posició, perquè, entre altres coses, la pròpia societat perd moltíssim no defensant aquesta conciliació, ja que el talent femení, que com a mínim és igual que el talent masculí, es perd o es queda amagat fins que no han passat uns quants anys en què aquella dona no ha tingut la seva família o ha decidit no tenir-la i torna a recuperar el seu currículum professional. Molt bé, si em permet, m'agradaria donar un gir més personal a aquesta entrevista. Entenc que la seva elecció com a presidenta del Parlament de Catalunya suposa una de les fites de la seva carrera professional, política. No obstant això, la paradoxa és que això es produeix en el pitjor moment, en la pitjor situació des de fa molts anys,
Com es du això? Com es porta? Doncs no, jo diria amb una certa resignació en el sentit positiu. Sí. O sigui, per mi ha estat un gran honor i una satisfacció arribar a ser presidenta del Parlament. Com deia abans, porto 25 anys en política, he passat per molts esglaons, des de baix de tot fins a dalt, i realment per mi va ser un honor que el meu grup parlamentari i el meu partit em proposés com a possible presidenta del Parlament. Clar, dius, és en un dels moments de la democràcia pitjor pel tema del context econòmic i per la situació que es viu en el carrer, sí, però és igual. Vull dir que l'important és poder fer la teva feina, l'important és que, malgrat aquesta situació, doncs hem d'intentar donar-li la volta, hem d'intentar ajudar a que el discurs nostre també sigui optimista sense enganyar, i jo moltes vegades penso pitjor ho té el president de la Generalitat, perquè en definitiva la presidenta del Parlament doncs, té una doble funció, que és la de dirigir els debats i coordinar el treball parlamentari i després la institucional, però a mi no em demanen diners, a mi no em demanen recursos, i per tant el que més em demanen, si algú em demana alguna cosa, és un discurs en positiu i intentar explicar com estan les coses, però buscant solucions. El president de la Generalitat, que jo sàpigui, poques coses ha pogut inaugurar des que està de president de la Generalitat, i més aviat ha hagut de donar notícies molt dures a la societat que lògicament no agraden a ningú, i menys a un govern que acaba d'entrar, però ell ho fa amb il·lusió, com diu, i amb ganes de que el país se'n surti, i això és el que hem de fer tots en aquests moments. Sí. Per tot ha sigut una victòria una miqueta complicada en aquests moments. Sí, no? sí. Les dones hem incrementat de forma evident la nostra presència en la política. El propi Parlament és un exemple, el que parlàvem d'això, amb un 43% de diputades. En la universitat fa des de molt temps que ho fem, vull dir que sí, el 60% són dones. Què passa a l'empresa? A què creu que es deu aquesta diferència de ritmes en els càrrecs directius? Home, jo penso que primer van començar per la universitat, perquè és on ha hagut més diferència. Després, a nivell professional, des de la universitat ha hagut un increment exponencial en medicina i en justícia. En part per què? Perquè són llocs, professions, que l'ingrés, l'entrada, és a través d'una oposició. I una dona té perseverança, tenacitat, i pensa, bueno, m'hi passo 3, 4, 5 anys estudiant, però després soc metge o soc jutge. I això abans era impensable perquè no hi havia. Eren altres professions més pròpies de les dones. La política comença fa 8 o 10 anys, a base de les diferents reivindicacions de les diputades, de les associacions de dones, de tot, i permet, com la conciliació, permet que en la política puguis prendre decisions en aquest sentit d'ampliar les quotes. Quan es va fer la llei de quotes, per dir alguna cosa, jo no hi estava gens d'acord, no m'agradava. Per què? No m'agradava per la imposició que significava. Després haig de dir que m'ha semblat positiu, perquè moltes dones han donat el pas endavant per entrar en política gràcies a que s'han sentit pressionades. Si no, sempre tens una excusa per dir no, ja tinc la meva feina, ja tinc la meva família, ja prou que vaig boja amb tot això, i a més, no, la política no m'interessa perquè no sé si serviré. Doncs serveixen igual o millor, i ara han tingut molta més oportunitat gràcies a això. Per tant, jo crec que és positiu. Que les empreses arriben més tard, sí. També per lo mateix que deia jo de la universitat. Les dones es preparen, aquelles que fan carreres tècniques, que sempre hi ha una minoria, acaben les carreres i s'han de plantejar a vegades, i sobretot una dona, què faig? Creo una família, no la creo, tinc fills, no tinc fills, i t'agafa en aquella edat en la qual tu has de fer aquest plantejament. I moltes retrasen la seva incorporació a l'empresa, malgrat han tingut unes notes magnífiques, un expedient magnífic, han fet potser un màster, després paren, es casen o viuen en parella, tenen una criatura o dos, i al cap de 10 anys s'incorporen. I això es veu en els estudis i en les estadístiques que es fan. I és això. I és aquest problema que he dit abans de la conciliació. Això un home no s'ho planteja, en general no s'ho planteja. Acaba la carrera, acaba els estudis i s'incorpora a una empresa. Ha de treballar 10 hores? No passa res. Ha de treballar i ha d'anar d'aquí a
a la Unió Europea contínuament, no passa res, una dona s'ho repensa, s'ho planteja, són poques les que tenen aquesta mateixa actitud que un home i per tant això és un canvi que es necessita dins de la pròpia societat i per això no tenim tantes dones directives, no tenim tantes dones empresàries perquè arriben una mica més tard per raó d'aquest replantejament que es fan o que s'han de fer. I les oportunitats les tenen també? Jo crec que les oportunitats les tenen, el que passa és que a vegades tu consideres que l'oportunitat, doncs mira, si has perdut aquesta, vindrà una altra. O si agafes aquella primera oportunitat, tu estàs sacrificant l'altra part. Mentre que un home no ho sacrifica. Jo poso sempre un exemple. L'any 2004, primer govern Zapatero, a Madrid. Govern totalment paritari. Notícia a totes les planes de tots els diaris, a Vogue, tot. 8 dones, 8 homes. Però si mirava darrere de cada un, els 8 homes multiplicaven entre ells 24 fills. Les 8 dones, 3 fills. Això no és paritat. Això és una desigualtat tremenda. Això significa com han hagut de patir aquelles dones per arribar al punt on van arribar. Com han hagut de prescindir de moltes coses o de sacrificar molta vida personal. Els homes no. Els 8 ministres a sobre a la nit estarien encantats amb les seves dones celebrant que acabava de ser ministra. En canvi, les dones ministres potser celebraven soles. Això és un exemple del que no pot ser i del que no es pot dir que és una paritat. Presidenta, en aquesta legislatura, amb aquest govern, hem arribat més enllà que en cap moment de la història d'aquest país. Presidenta del Parlament de Catalunya, vicepresidenta del govern de Catalunya. Estem prop d'arribar dalt de tot? Es veu en l'horitzó la possibilitat d'una futura presidenta del govern? Bé, jo crec que això tot és possible, però això també hem de dir que depèn molt dels partits que guanyen les eleccions i dels candidats que proposen, no? Però jo crec que en aquesta legislatura realment el salt ha sigut molt important i també no ens oblidem de la tinent alcalde Sònia Recasens de l'Ajuntament de Barcelona. Moltes altres de molts ajuntaments, però clar, aquí quan parlem de l'Ajuntament de Barcelona com a capital de Catalunya doncs és un òrgan molt i molt important. També tenim una presidenta d'un grup parlamentari, per tant jo crec que tot és possible i que en política potser és més fàcil que en el sector empresarial o en el sector privat, però també tenim dones que estan a dalt de tot però que encara les podem comptar amb els dits de la mà. Doncs també tenim dones que són presidentes de governs a nivell de la Unió Europea i ja comença a ser més normal que no pas abans. Així tot, quan veus la foto dels 27 de la Unió Europea, jo sempre conto les dones i en surten 5 o 6 com a molt. Per tant, encara és una taca molt feble. Hem de fer molta feina. Sí, encara s'ha de fer feina. Hem començat amb una pregunta que li fem a la majoria de les convidades i la tancarem de la mateixa manera. Presidenta, ens en sortirem de tot això? Sobreviurem? Sí. Hem passat molts problemes, fins i tot guerres. A Catalunya hem patit molt i ens n'hem sortit sempre. Algú deia fa uns dies que ara era com si fos la Tercera Guerra Mundial, però que la Guerra Mundial ja no és la dels canons i la dels míssils, sinó que és econòmica. I potser una mica és això, estem en un context una mica de guerra. Però jo crec que l'esperit català, l'esperit de l'empresari, l'esperit del comerciant, l'esperit emprenedor de tothom ens ajudarà a sortir-nos. Estic convençuda. El que passa és que és més llarg del que ens pensàvem, no es pot comparar amb qualsevol altra crisi. Hem patit altres crisis, tant a finals dels 70 com a primers del 80, com a primers del 90, però eren crisis que les podies contenir una mica. Havíem arribat a nivells d'atur molt importants, però eren crisis locals. I per tant, semblava que tenies les eines. Ara depenem de Madrid, depenem d'Europa, depenem de Brussel·les, i per tant no ho tens lligat. I aquesta sensació de no tenir-lo lligat en els catalans ens fa mal, perquè ens agrada tenir-lo tot lligat i ben lligat i al sac, no? Doncs jo crec que segur que ens en sortirem. Jo crec que hem de veure la part positiva de la crisi.
hem de veure que la crisi dona lloc a oportunitats noves i que, igual que en el cercle d'empresàries, hi ha moltes dones i moltes empresàries que han hagut de reciclar-se després potser de 10 i 15 anys de treballar en un determinat àmbit. Han canviat perquè la crisi les ha tocat, però s'han sabut sortir, doncs el mateix. Jo crec que hem de buscar de la crisi oportunitat i que a Catalunya tenim moltes coses positives que funcionen i que hem de donar suport a tot això que és positiu i donar suport al que no és, però animar la gent a que ens en sortirem. Doncs gràcies. No sé si vol afegir alguna cosa més o... Jo crec que ja hem donat una mica tot, no? Sí, sí. Doncs li agraïm molt que ens hagi acompanyat malgrat la seva agenda, com comentava al principi, que sabem que és molt complicada. I a totes vosaltres, a tots vosaltres, doncs gràcies per continuar també amb nosaltres i us esperem amb la propera emissió. Gràcies i fins aviat.